Hòstia! Per no tenir, no té ni gasolina aquest traste. Ah, sort que aquí hi ha una gasolinera aquí prop. Joder. ¿Y esto qué? ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Dos, tres. Mentrestant, a Prades, inconscient de la que s'estava liant, en Son Goku seguia llaurant el seu tros que li havia de donar de menjar. O és que us pensàveu que els superherois no llauren? Cago en l'hòstic. Superman periodista. Batman milionari. Daredevil advocat. Spiderman fotògraf. I aquí li toca ser pagès? Aquí? El pringat de torn no faltaria més. Bueno, millor un descanset. I el canvi de lloc instantani va portar el nostre amic Son Goku a la gran ciutat de Varna City. Mentrestant, en una altra punta de la gran urb. ¿Y tú cómo lo haces? Like water. Hola, buena. Venga, A ver, para un vasete de vino así para el desayuno y tal. eso es malo para la salud, eso Ya, nada. hombre, pero... Si quieres un bocadillo, ¿quieres comer? No, bocadillo en un vasete de vino. Vale, ahora tengo sed. Vaso de vino, nada. Bueno, vale, gracias. Venga, Venga, a ver, para un vasete de vino, por favor. Gracias. Lo voy a beber a su salud. 2 duros, Maduna, 2 duros. Ja ho veuràs. Però què és això? Qui ha fet aquesta marranada? Vaig a veure. Però què fots? Quieto! Soc en Son Goku, líder del clan dels trumfos podrits i defensor dels fantabulosos trumfos quadrats. I també sóc el tio que et farà la pell, monstre de merda! Tu ets el paio número 2 que m'intenta plantar cara. I qui és l'altre, si es pot saber? Un tio amb el pèl i un cotxe per maco. En Michael Knight? I ara... Ai, va!
d'avisar el clan. Més cansat que no ferit, en Son Goku va trucar als seus companys de clan.